Una de les coses de viatjar molt és que vas d'aeroport en aeroport i quan estàs a l'aeroport veus els avions així de prop. I com ho veieu també al vídeo, quan hi ha estat baixant de l'avió, te'n dones compte de lo grans que són i la capacitat que tenen. Tanmateix, des de la superfície de la Terra, el que veus són els avions en l'aire volant molt petitons. I quan els veus tan lluny et preguntes si realment hi ha gent allà dins. La perspectiva és molt important perquè ens fa entendre la capacitat de les coses. I pensant en les ales, hi ha una expressió a la Bíblia que m'ha vingut al cap que ens diu que Déu ens du sobre ales d'àguila. És increïble, quan estem allunyats de Déu o pensem que és una cosa molt llunyana, no entenem la capacitat que té de poder ajudar-nos, de dur-nos a dins, amb ell, al damunt, com diu la Bíblia, amb ales d'àliga. Quan t'acostes a Déu, igual que quan t'acostes un avió, és quan et dones compte de la capacitat que Déu té de recollir-te i dur-te amb ell. Així que confia, acosta't a ell, que si estàs lluny no el veus.